Litoturia patrocina Lorache. Què tal? Bona vesprada. Tot i estar sobrevist, sembla que aquests primers calors són els que més piquen. Es pillen encara amb certa roba d'abric damunt i avui el dia començava amb vents de ponent, amb temperatures més altes, però ha sigut a partir de migdia quan no he notat que aquest vent de ponent feia pujar les temperatures, situant-les entre els 25 i els 29 o 30 graus a bona part de la comunitat valenciana. I ahí tenim els núvols que començaven a créixer en zones de muntanya i que faran que la vesprada siga meteorològicament prou animada. Les temperatures màximes d'avui, només en les zones més interiors de Castelló, punts del litoral de Castelló o d'Alacant, han quedat per davall dels 25 graus, també en punts de l'interior de València. La resta de temperatures entre els 25, 29, 30 o 31 graus que hem arribat a tindre a algun observatori un dia de ple estiu. Ara bé, demà tornen a baixar les temperatures, encara estem en primavera, les temperatures mínimes d'esta pròxima nit, després de quedar tan altes les màximes, encara podran pujar una miqueta. A partir de migdia també tindrem presència de núvols en les zones més interiors i en punts de muntanya de València, de Castelló o del sud de València i el nord d'Alacant, a partir de migdia podran créixer núvols d'evolució i acabar donant ruixats de distribució molt irregular, sempre centrats en aquestes zones més interiors i després avançant cap a les comarques més centrals i fins i tot punts de la costa on arribaran prou més desfets. Les temperatures amb tendència a baixar. Encara a les comarques més centrals trobarem valor entre 25 i 28 graus. En punts de la costa serà on més notarem aquesta baixada de temperatures, situant-se entre 22, 23 o 24 graus, valors més propis d'esta època de l'any. Diumenge continuem baixant les temperatures, també de vesprada tindrem possibilitat d'algun ruixat de caràcter dèbil, sobretot a les rodalies de la Serrada Ibèrica, alternança de núvols i clars en punts de l'interior de València o d'Alacant, temperatures 2 o 3 graus encara més baixes. Dilluns començarem la setmana amb pocs canvis, també de vesprada o a última hora del dia podem tindre algun núvol més compacte en zones del nord i de l'interior, amb algun ruixat de caràcter dèbil, i dimarts donarem la benvinguda al mes de maig amb un dia molt variable. Pot ser comenci amb sol, les temperatures baixaran i a partir de migdia els ruixats i les tronades podran ser generals a bona part de la comunitat valenciana. Litoturia ha patrocinado Lorache.